Hola, sóc jo, l'Alícia, i m'han donat permís per distreure't uns minutets més, i crec que val la pena que coneguis una història. Avui parlarem de per què l'aigua del mar és salada. Tot comença fa més de 4.000 milions d'anys, quan la Terra encara era molt jove i el planeta bullia de volcans i tempestes. Imagina't la Terra com un globus en construcció. Els volcans s'escampaven per tot arreu, escopint lava i gasos. Encara no hi havia mars tal com els coneixem avui. Tot era força salvatge i molt més calent que qualsevol estiu a la platja. Però d'on surt l'aigua del mar? I, sobretot, la seva sal? Com pot ser que els rius siguin d'aigua dolça i, en canvi, la mar sigui salada? Potser t'has llançat a l'aigua alguna vegada, t'ha entrat una mica de mar a la boca i, sí, no és pas com l'aigua de l'aixeta. Gens. És salada de veritat. Però si l'aigua dels rius i la pluja no són salades, com arriba tota aquesta sal? Vinga, anem pas a pas. El primer misteri. D'on ve l'aigua de mar? La major part de l'aigua del mar va començar sent aigua de pluja. Quan la Terra es va anar refredant, la seva atmosfera, l'aire que ens envolta, compost de gasos i vapor, el que permet respirar i que no ens assequem com panses, estava plena de vapor d'aigua, gràcies als volcans. Quan la temperatura va baixar, aquest vapor es va condensar i va començar a ploure, i a ploure, i a ploure. Van ser pluges intenses que van durar milers d'anys. T'imagines estar-te confinat a casa perquè no para de ploure, però no una setmana o un mes, sinó 1.000 anys seguits? Increïble. Aquestes grans pluges van omplir els antics cràters, valls i depressions que hi havia a la superfície del planeta, i així es van formar els primers oceans i mars. Però encara eren força diferents dels que coneixem ara. De fet, devien ser una mica més com unes banyeres immenses d'aigua nova, sense gairebé cap gust. Però llavors, com es va tornar salada aquesta aigua tan nova i recent? Aquí és on entra en joc la màgia de la química natural i també una mica de paciència. L'aigua, per si sola, no porta sal de manera natural. Però quan la pluja cau sobre la roca i la terra, comença un procés que es diu erosió. Imagina't una galeta dura. Si hi tires una mica d'aigua a sobre i la deixes prou temps, la galeta s'estova, es desfarà una mica i l'aigua en recollirà trossets. Amb les roques passa una cosa similar, però molt més lentament. Quan la pluja baixa muntanya avall fins als rius, aquesta aigua dissol petites quantitats de minerals de les roques pel camí, entre ells la famosa sal, que en realitat té nom i tot, clorur de sodi, la mateixa sal que et poses a la truita. Així, cada cop que l'aigua de pluja es filtra per la terra i s'escola pels rius, va arrossegant un petit rastre de minerals i sals. I ara ve la pregunta, per què els rius no són salats si també tenen aquestes sals? Doncs per una raó força senzilla. Tot i que els rius porten una mica de sal, la quantitat és tan petita que gairebé ni es nota. És com si posessis una sola culleradeta de sal en una piscina gegant. Només és mig gust salat. A més, l'aigua dels rius està en constant moviment, sempre circulant i renovant-se. Així que la sal no té gaire temps d'acumular-se. Ara bé, quan aquesta aigua que porta sal arriba al mar, la cosa canvia. El mar és com una gran bassa. Tota l'aigua que hi arriba dels rius s'hi queda. No hi ha un forat de desguàs. L'aigua pot marxar només mitjançant l'evaporació, és a dir, quan s'escalfa amb el sol i es transforma de nou en vapor per tornar a pujar al cel. Però aquí hi ha el truc. Quan l'aigua s'evapora, només se'n va la part de vapor. La sal i els altres minerals es queden. Si alguna vegada has deixat un got d'aigua salada a la finestra, potser has vist que, a mesura que s'evapora, al fons queda una crosta blanca. Aquesta crosta és la sal que abans estava dissolta a l'aigua. Vols saber una dada curiosa? Cada any els rius del món porten aproximadament 4.000 milions de tones de sals als mars i oceans. Una quantitat enorme. Però això no ha passat en un dia, ni en 10. Han calgut milions i milions d'anys per concentrar prou sal per donar aquest gust tan marcat que notes quan esquitxa una onada a la boca o després d'un capbussó. Així ha anat passant el temps. Cada dia, cada any, cada segle, l'aigua dels rius i la pluja toquen a roca, recullen un porcim de sal i la porten al mar. L'aigua s'hi va evaporant, però la sal queda atrapada. I així, a poc, el mar s'ha anat convertint en la gran sopa salada que coneixem avui.
Però això encara té una mica més d'història, perquè no totes les mars són igual de salades. Per exemple, el mar Mediterrani, el que tenim ben a prop si vius a Catalunya, al País Valencià o les Illes Balears, és més salat que l'oceà Atlàntic. I encara hi ha llocs més i més salats, com la Mar Morta, a l'Orient Mitjà. Si hi entressis, series gairebé com un tap de suro que sura i costa enfonsar. Per què? Perquè gairebé no té rius que alimentin el mar d'aigua nova i s'hi evapora moltíssima aigua pel clima càlid i sec, així que la sal es queda i es concentra. En canvi, mars fredes i amb molts rius, com les que hi ha al voltant del Pol Nord, són menys salades. Potser et preguntes si la sal del mar pot acabar-se. De moment, no. El procés és molt lent i tot i que s'extreu sal marina per a la cuina i la indústria, la mar segueix acumulant més sal cada any. També val la pena saber que la paraula sal sovint ens fa pensar només en el que posem als aliments, però en realitat l'aigua del mar conté altres minerals, com el magnesi, el calci, el potassi i molts més. Alguns d'aquests serveixen d'aliment per a organismes marins molt petits, com ara el plàncton, que, tot i que no el veus, és fonamental per a la vida al mar i, de retruc, també per a nosaltres. I què hi tenen a veure les persones amb tot això? Les salines són llocs on la gent aprofita el mateix procés natural d'evaporació per recollir sal. Si vas a les Illes Balears, potser has sentit a parlar de les salines d'Eivissa o de les de Mallorca, on s'aprofita l'aigua de mar que s'evapora per obtenir sal blanca, que després es fa servir a la cuina. També n'hi ha als deltes, com el delta de l'Ebre al Principat, on les salines han tingut importància durant segles. La sal ha tingut una força especial a la història humana. Ha estat tan valuosa que durant molts segles es feien servir paquets de sal per pagar mercaderies o sous. La paraula salari, que fem servir per parlar del que guanyes a la feina, ve d'això. I tot perquè la sal servia per conservar aliments quan encara no hi havia neveres. Era tan important que controlar la mar i les rutes de sal podia canviar la història d'un poble o una ciutat. L'aigua salada també modela la vida. Al mar hi viuen animals i plantes que s'han adaptat a aquestes condicions. Si alguna vegada has vist una alga, t'hauràs adonat que té un tacte una mica aspre i un gust salat. Són especialistes a aprofitar la sal i altres minerals de l'aigua. Els peixos, els dofins, les balenes i fins i tot criatures tan petites que només es poden veure en microscopi han d'aprendre a viure amb aquesta gran quantitat de sals que no trobaries en un riu o un llac. Parlant de rius i llacs, també existeixen llacs d'aigua salada. Però la major part dels rius són d'aigua dolça, perquè al seu pas mai s'atura prou temps la sal per acumular-se, ja que sempre segueixen corrent cap al mar. I per això, si alguna vegada t'has remullat a l'Ebre, a la Garona o al Xúquer, hauràs notat que, excepte en casos especials a prop de la desembocadura, l'aigua no té el gust de la mar. Això ens fa pensar en una altra cosa. Si a la Terra hi hagués només línies de rius i no oceans grans, potser la sal no es notaria tant. Però com que tota l'aigua que baixa acaba al mar i d'allí no marxa la sal, amb el pas dels milions d'anys, el mar es converteix en la gran guardiola de la sal del món. Algunes persones han intentat, a través de la tecnologia, convertir l'aigua salada del mar en aigua potable, és a dir, aigua que es pugui beure. Aquest procés es coneix com a dessalinització. Ho fan especialment en llocs on l'aigua dolça escasseja, com a les Canàries, o en zones molt àrides. Però, tot i que funciona, encara és una mica cara en energia i no es pot fer arreu. Per això és tan important cuidar l'aigua, sigui d'on sigui. En resum, el mar és salat per culpa del tossut i pacient treball de la pluja, els rius i el sol durant milions d'anys. Han convertit el mar en la gran sopa salada de la terra. Cada cop que una onada et banya, recorda que estàs tocant l'acumulació de sal que ve directament de les muntanyes, roques i terres de mig món. I de fet, potser, la propera vegada que siguis a la vora del mar, mirant l'horitzó, pots imaginar tot aquest viatge. Des de la gota de pluja que cau sobre una roca als Pirineus, fins als rius, passant per valls i pobles, fins a abocar-se al mar i deixar-hi un polsim de sal. És el gran cicle de la terra, silenciós i pacient, de mica en mica, però sense aturar-se mai. Això et fa pensar en quants altres misteris s'amaguen en coses tan normals com un tastet d'aigua de mar, oi? Sempre hi ha una història darrere de cada detall que ens envolta. N'hi haurà més per descobrir. Només cal seguir fent preguntes. I fins aquí la història d'avui. Descansa bé i bona nit.